A finals del mes de juliol es va estrenar a la nostra localitat una obra de teatre que s'havia d'haver ofert a la gent de Cardeu molt abans, a mitjans del mes de juliol. Finalment no va ser possible i es va estrenar a la nostra vila, com deia, a final del passat mes de juliol. És l'obra Emigrats, entre els actors Carles Canut, el popular Rafeques de TV3. Les càmeres de Ràdio Televisió Cardeu hi van anar i aquest és el reportatge que varen fer. El dissabte es va representar en el Teatre Municipal l'obra de l'autor Slavomir Mrozek, Emigrats, protagonitzada per en Carles Canut i Antoni Sevilla. L'obra, dirigida magistralment per en Josep Torrents, va agradar força al públic que hi va assistir. Abans de començar la peça teatral, vàrem parlar amb els dos intèrprets amb els quals parlàrem de molts temes, d'entre ells el teatre català i el grec 88. En Carles Canut ja és actor de fa molt temps. Antoni Sevilla té una petita història, això de ser actor, explica'ns-la. Sí, bé, jo, clar, això d'actor no ho he fet gaire. Sovint aquesta és la primera vegada que faig una obra de teatre. Jo fins ara enginyer de camins. I un dia, doncs, em vaig conèixer amb Carles Canut. Arreglant la carretera. Arreglant la carretera de vora i Jarrí la Sal, que jo estava fent, diguem-ne, fent el disseny, bueno, aquestes coses que es fan. I aleshores, doncs, bueno, parlant i tot això, vam començar un dia a parlar, doncs, de l'obra aquesta i tal, i altres coses. A l'universitat ja n'havies fet. A l'universitat, jo, esclar, jo a l'universitat ja m'havia fet el teatre, quan anava a l'Autònoma. Mm. I aleshores, doncs, vam parlar d'aquesta obra i mira, vam començar a treballar amb ella i jo em vaig dedicar, o sigui, m'he posat a fer d'actor. I explica'ns aquest canvi d'enginyer de camins a actor. Això potser la gent pensa que ser enginyer ja és una cosa segura i ser això d'actor. Home, de fet, vull dir, ser actor precisament no és una de les coses segures que hi ha. I ser enginyer de camins, doncs depèn si tens feina. Quan se t'acaben els camins, se t'acaba la feina. Ara diuen que torna a haver feina perquè es veu que està bastant buscat, això. Ara jo estava amb aquella cosa de no saber exactament si continuar amb la feina d'actor o amb la feina d'enginyer de camins. També, escolta'm, ara també fa doblatge, ara. Sí. Parla molt bé. Heu vist la sèrie aquesta de Batman i Robin? Sí. Doncs la seva veu és la del Batman, no sé si la reconeixes. Ai, carai. Entre altres coses. Ah, per això dic que cada vegada doncs, faré menys coses d'enginyeria de camins i em dedico a la qüestió del teatre. El que és evident és que jo no em dedicaré a ser enginyer de camins. No, ell no, ell no. Perquè nosaltres, els actors, deixem els enginyers de camins ser actors. Exacte. Els enginyers de camins mai ens deixarien fer ni projectar un caminet que vagi de la porta de casa al riu. Que això és precisament el que està passant una mica, també. Això està passant i ho veiem. Vull dir, políticament les coses funcionen així, però no funcionen malament per aquestes raons. Perquè hi ha gent que no té res a veure amb la feina que han de fer i aleshores la fan. Per amiguismes, pel que sigui. El carnet. Pel carnet, i això és important, fan. I d'alguna manera, doncs, no sé, ens hem trobat també amb el grec que ha passat una mica aquestes coses, no? Vull dir, resulta que ara ha sortit als diaris, doncs, que ha anat molt bé, que ha tingut molts espectadors, que han fet molts diners, molts cèntims. Des d'un punt de vista comercial, perquè en definitiva són un amic, són uns botiguers, que passa que la cultura és una altra història. I aquest és el cas. Vull dir que cadascú és allò, zapatero sus zapatos. Has vist en el cau que hi som, els actors? Sí, sí. Jo vull enfocar una miqueta, també. Després es podeu donar una passadeta per aquí. No hi ha lavabos, no hi ha llocs per rentar-se les mans. Doncs aquest és el Teatre Catalunya. Sí. Moltes butaques buides, això sí, les entrades molt netes, els quartos de banys pels espectadors són meravellosos, 4 o 5 rentamans, 4 o 5 pixadors, entens? I la merda, pels actors, aquí ho veus, 4 cadires al costat de l'escenari amb un foradot fet de cartró, net, això encara sí. Gràcies, sí, sí. Perquè hem en altres llocs ni net. Hem estat de sort, veus? M'entens? Sí. I això, si aquest és el nostre teatre, tu et vols dedicar al teatre? Ah, home, no siguis carallot, home. No facis la mateixa carallotada que he fet jo. No la facis. Aquest encara l'ha fet de gran, mira. Bé. T'has quedat una mica parat. T'hem trasbalsat una mica. No? Sí, sí, sí. Però això és només per la gent de Cardedeu? Sí, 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 sí. Em sap greu, perquè aquest tipus d'entrevistes, gràcies a aquest noi, que per cert, com te dius? Òscar. Gràcies a l'Òscar, són absolutament informals, absolutament tranquil·les, absolutament relaxades. Sí, és una llàstima que no es puguin veure després a TV3, els hauries de vendre, home, passar-los per la cara. Diu, veus, hem fet una entrevista amb el Toni Sevilla i amb el Carles Canut i mira, les coses que estan dient. Quan vulgueu. Oh, no, això ets tu qui has d'anar a parlar amb ells, amb els directius. Bé, seguim parlant de... Potser no ho tractarien mai, no? Parlar de Carles Canut és parlar d'en Rafeques.
Per vostè potser no, però per la gent sí. Home, una miqueta sí, ho entenc. Ens pots explicar així què ha sigut en Rafeques en Carles Canut i què porta en Carles Canut de Rafeques? Home, mira, Carles Canut és un ésser humà viu de 43 anys, amb una experiència, amb 25 anys de professió. I el Rafeques és un guió al qual li dóna vida al Carles Canut. El Rafeques sense el Carles Canut no existiria. En canvi, el Carles Canut pot viure perfectament amb i sense el Rafeques. I amb això el que vull dir és que estic contentíssim, orgullosíssim, d'haver fet el Rafeques. Però ara estic fent aquí el personatge d'un obrer polac que viu a Alemanya, el qual l'exploten, i que d'un autor polac que es diu Slavo Mirem Rosek, i aquí estic. En canvi, el Rafeques en aquest moment deu ser al Pirineu, descansant, tranquil, sí, carregant piles, potser per tornar, potser no tornarà mai més. No se sap. Tornarà? Això. Jo crec que no. No? No. I la mateixa pregunta a Antonio Sevilla. Què té Antonio Sevilla de Batman? Ni la capa. Ni la capa. T'ho juro que ni la capa. I això que ara hi ha hagut uns dies que no l'he fet, m'ho he de cosir, perquè el menava trepitjant i llavors va desfilant, i és molt punyetera perquè és de seda, perquè això sí que ho té. És molt ric i aleshores a la capa que du no és allò un tros de drap qualsevol, és una cosa cara. I noi, se'm desfila. Se'm desfila. De Batman té que és molt bon xicot. Toni. Sí. Ni els diners, ni l'antifàs, ni la capa. Ni cotxe, res. Ai, Robin, digues. També es veu que hi ha una petita disputa entre els dos actors. El de la meva esquerra és de l'Espanyol. Ah, això sí. El de la meva dreta és culer. Sí, sí. No, jo sóc periculer. No, que quedi molt clar, jo, sí. I tu ets culer, perico? No, jo sóc culer. Però no sóc culer, jo sóc del Barça, però vull dir d'aquella manera, mossos generis, vull dir que no em trencaria cap vestit, I tu, per l'Espanyol? Sí, tampoc. El que ens agrada que guanyin. Que guanyin. Jo a mi m'agrada quan guanya l'Espanyol. Quan guanya l'Espanyol quan no juga amb el Barça, per exemple. I a mi em passa el mateix. Doncs això, m'agrada que guanyi el Barça. Jo estic encantat que el Barça guanyi o pugui guanyar totes les copes d'Europa que pugui. I el dia que va ser Real que perdi. I el dia que els pericos anem al Camp Nou que perdi el Barça. Res més. Clar. És que tots són equips catalans. Per molt greu que li sàpiga molta gent. Tots dos, amb dos, són equips catalans. Mira, el Barça és com el grec. Tots els quartos cap a un. Tots cap a un. El Barça és el reflex en aquests moments d'aquesta Catalunya que molta gent no ens agrada. Aquesta Catalunya que volen fer gegants per competir amb els estrangers, saps? Gegants a vegades amb els peus de fang. M'entens? Tot cap a un. Tot cap a un. Que tingui molt èxit, que pugui competir. I els altres que es fotin. Això passa en el teatre, passa en el futbol. I qui és aquest un? Qui sigui, és igual, no importa, no importa, això és igual. No té noms. Estic parlant d'una actitud, d'un criteri que ve des de dalt, pràcticament imposat. Hem de crear gegants. M'entens? No importa que els altres es fotin gegants. Diu, som 6 milions. Bé, però n'hi ha dos, com a mínim, que la seva primera llengua és el castellà i la segona el català. Els altres quatre són primer el català, després el castellà. Si som 6 milions, on és el teatre en castellà? Que no és per tots. Els actors catalans no podrem mai interpretar a García Lorca, a Vallinclán, a Calderón, a Lope, o què esperen? Sí, bueno, que els tradueixin al català? Si ens contracten a Madrid. A Madrid sí, clar. Perquè a Madrid ho podrem fer. Aquí no. Som 6 milions, però en català. M'explico? Perfectament. Quina llàstima que només ho vegin a Cardedeu, això, home. Ja ho vendrem. Va! I ja us hem ensenyat alguna vegada algun concert de Sau, però és que n'hem trobat un altre. Va ser el 1990 a la Sala de Sarau i van interpretar-hi la seva mítica cançó, El boig per tu. Us acomiadem al nostre Cardedeu informatiu amb un videoclip del grup Sau, que va actuar dissabte per la nit a la Sala Sarau. Aquest videoclip es diu Només ho faig per tu. Us recordem que no marxeu després d'aquest Cardedeu informatiu perquè continuem la nostra missió. Bona nit i això és tot. El passat divendres va tenir lloc a Cardedeu l'esperada actuació del grup de rock en català Sau. El concert, que estava organitzat pel grup de joves de Cardedeu, va començar sobre 11:45. La Sala Sarau, lloc d'actuació, es va omplir de gom a gom amb un públic molt jove,
que en tot moment va vibrar amb les cançons del grup. El conjunt usonenc, que compta ja amb 4 LPs al mercat, va saber-se guanyar en tot moment el públic, que va cantar amb entusiasme moltes de les seves cançons. La presentació de l'últim llarga durada va marcar bona part del concert, que va tenir una durada d'unes 2 hores. Quina nit, nom genèric de l'últim treball, conté cançons com És inútil continuar, Envia'm un àngel o Només ho faig per tu. El vocalista i líder del grup, Carles Sabater, va saber connectar amb la seva vigorositat amb la joventut cardedeuenca, demostrant que fora del món musical és actor. D'altra banda, el guitarrista, Pep Sala, va oferir una bona dosi de música electritzant, demostrant un perfecte domini de l'instrument. Tot això, a més de la contribució del públic, van fer allargar el concert, gràcies als visos que oferia el conjunt de la Plana de Vic. Dins d'aquesta última part, el punt culminant del concert, va arribar amb el tema Boig per tu, inclòs també dins l'últim disc, on el deliri de la gent va arribar al seu èxit. Malgrat tot, no es va resistir, tot i el retard del començament. Estàs aquí al meu costat, només ho faig per tu.